Jo, amb aquest llibre, em fa molta il·lusió haver fet una tria de rondalles pròpies nostres, no?, de Catalunya, perquè les rondalles són els contes tradicionals, no?, que a altres llocs es diuen contes tradicionals o contes de fades. No? En canvi, aquí a Catalunya en diem rondalles meravelloses. No? I són meravelloses perquè la màgia és l'element clau. No? I m'ha encantat fer un recopilatori de totes aquestes rondalles que estaven com oblidades o desvirtuades, no? Perquè hi ha gent que pensa els contes són una cosa antiquada, que moltes vegades amb escenes horripilants, no? I que no són bones per la canalla, i és justament el contrari, perquè ens donen les claus des de petits de com viure. Les rondalles sempre s'acaben bé, no? I sempre ens donen això, no? Som els herois i les heroïnes de les rondalles, per això els nens s'identifiquen tant amb contes determinats, i allà hi és tot, o sigui, allà podem aprendre com resoldre les coses que ens anem trobant a la vida.